Moltes gràcies, president. Vull que les meves primeres paraules vagin adreçades a totes les persones que han donat positiu per coronavirus i que ens estaran veient des de les seues cases, des dels hospitals. Per a tots ells i per a totes elles, un missatge d'esperança, perquè ja són milers i milers les persones que s'han recuperat d'esta malaltia, però sobretot un missatge de confiança. De confiança perquè esteu en les millors mans. No tingueu cap dubte, esteu en les mans dels nostres professionals de la sanitat pública. També, evidentment, un missatge de solidaritat i forta abraçada a totes les famílies i amistats de totes les persones que han perdut la vida per este virus. 1.107 valencians i valencianes, més de 170.000 persones a tot el món. I no voldria oblidar-me de totes les famílies que han perdut un ser estimat estos dies, ja sigui per coronavirus o per altres causes, i que no s'han pogut acomiadar en condicions. Els qui hem passat per això en algun moment de les nostres vides sabem quant de necessàries són les abraçades en moments tan durs com aquests. Només d'imaginar el que hauran passat se'ns trenca el cor. Per això, una forta abraçada des d'ací, des de les Corts. Estem, senyor president, en un moment excepcional i sense precedents. Possiblement el colp més dur que han patit moltes generacions en la seva vida. Un moment que mereix un ampli debat constructiu i democràtic. I miren, jo sóc dels qui pensa que l'oposició té tot el dret a criticar el govern aquests dies. La democràcia no està en quarantena. Però una cosa és criticar i l'altra és mentir. Una cosa és confrontar idees i l'altra difondre odi. I una cosa és proposar i una altra, per exemple, propostes com les de cops d'estats. La ciutadania mereix altres debats. La ciutadania en aquests moments necessita altres tipus de debats. Deia que estem en un moment excepcional i una bona mostra és la sessió d'avui. Mirem aquest hemicicle, està pràcticament buit, n'hi ha molts buits. Intentem aprofitar aquesta imatge dels escons buits per a fer un exercici d'imaginació. Imaginem que en aquests escons buits estan asseguts les persones a les que representem. Estan els infermers i les metgesses esgotades per hores i hores de feina, personal de neteja, forces i cossos de seguretat. Estan el personal sociosanitari. Persones que han fet possible i que fan possible que tots els dies tinguem menjar a casa. Llauradors, transportistes, personal del comerç o dels supermercats. Imaginen també que estan les persones que han perdut el seu lloc de treball. Imaginen que estan també les persones que no han perdut el seu treball però que veuen amb incertesa el seu futur. I tants altres. Imaginen que estan ocupant els seus escons i pensem quin és el debat que volen i sobretot quin debat mereixen quan no saben què serà de les seues vides en els propers mesos. Perquè, president, estem davant del major repte des de fa segles i la nostra obligació és estar a l'altura del nostre poble. Podem començar aquest debat amb dues premisses que estic segur que compartirà la gran majoria d'aquest Parlament. La primera és que, clar que hem comès errades. Han comès errades tots els governs que han estat en acció. En major o menor mesura, tota la gestió, tota l'acció de tots els governs ha sigut millorable. I clar que en les dades d'avui haurien d'haver pres decisions abans i amb més contundència, però en les dades d'avui. I no passa res per dir-ho i analitzar-ho, especialment de cara al futur. I la segona premissa és que en un moment excepcional i de grans dificultats, l'autogovern valencià funciona. Este govern ha sigut més eficaç, més ambiciós, més rigorós en la gestió que governs d'altres territoris o inclús que el govern de l'Estat. Evidentment, amb coses millorables, però després de dècades en què només es coneixia per els casos de corrupció, ara està bé que se'ns conega també per aquelles coses que estem fent bé durant aquesta crisi. Coses com que els valencians hem obert un corredor aeri per a importar material amb garanties i estem ajudant a altres territoris a comprar aquest material a través d'aquest corredor. Que aquesta terra ha adaptat la seva indústria en un temps rècord i a través dels instituts tecnològics per a poder produir el nostre propi material sanitari. Que estem liderant la resposta educativa davant la crisi, 60.000 vals menjador, 14.000 tablets en connexió a internet per a que puguin continuar els seus estudis els estudiants. O que ens agafa aquesta crisi amb uns serveis socials reforçats i amb una renda valenciana d'inclusió ja en marxa. Alguns diuen que tot això resulta de la sort. Nosaltres pensem que aquestes mesures de la Generalitat o dels ajuntaments el que fan és demostrar que els governs de proximitat funcionen, que el govern ha d'estar prop de la gent i que el centralisme no és la solució. Senyor president, ara es parla molt de pacte,
i siguin benvinguts els pactes que vinguin a millorar la vida de la gent. Però també hem conegut pactes que només han sigut una foto i ara el que més necessitem són fotos. I n'hi ha pactes que han servit per a retallar, han servit com a excusa per a retallar drets, com el del 135 de la Constitució espanyola, i ara l'últim que necessitem és retallar en drets. Ja hem vist com s'ha posat part de la dreta amb el tema de l'ingrés mínim. Porten dècades dient que els diners han d'estar en les butxaques dels ciutadans i les ciutadanes i ara, que quan realment fa falta, diuen que no. Això només aplicava, sembla, quan els diners anaven a rescatar bancs, a rics o a les grans empreses, però no per ajudar a qui no té per a menjar. Ara ja sabem que allò que li diuen liberalisme en aquell moment, en aquella crisi, realment no era més que classisme. Senyor president, s'acosta el moment de prendre decisions transcendentals que marcaran el nostre futur. I si abans li deia que s'ha actuat amb rigor i eficiència, també li he de dir que ens caldrà valentia. Què farem si Europa ens torna a imposar l'austericidi? Què farem si ho fa el govern central en lloc de garantir un sistema de finançament just? Què farem per a transformar el nostre model econòmic? Som conscients de que si la crisi del 2008 va acabar a la bombolla de la construcció, aquesta crisi acabarà amb el model de turisme massiu insostenible? Entendrem de com de necessària la nostra reindustrialització, la relocalització i la transició ecològica de l'economia? Serem capaços de que tots els serveis públics siguin públics i democràtics i que, per exemple, no depenguem d'altres per a equipar el nostre personal sanitari davant d'una pandèmia? Davant d'aquestes qüestions i tantes altres caldrà molta valentia, perquè ja vam veure com va començar l'eixida de la crisi del 2008 amb el senyor Sarkozy parlant de la refundació del capitalisme i ja sabem com va acabar. I crec sincerament que els valencians hem de liderar aquest debat perquè així sí que tenim clara una cosa, posar a les persones en el centre de la política. Això és més necessari que mai. Ni les grans multinacionals, ni els bancs, ni el sector financer. Les persones primer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.